Amb força. 1, 2, 3. Som a la cuina de l'actriu Meritxell Ané, la Remei, al cor de la ciutat, i avui ens ensenyarà a fer ensaïmades. Aquesta és la part més divertida. Si volen saber com acaba, en uns moments, aquí, a l'endirecte. Va, amb força. Pensa en algú que et passi ràpid. Vinga, fàcil. Ui! D'aquí una estona menjarem ensaïmada, però ara sí que és el moment de veure ensaïmades. Però primer, mirin aquestes imatges. Però són molts anys i la Remei, que és la Meritxell, doncs que també, que a més fa una cosa molt bona, fa enciamades, i fa molts dies que li anàvem a darrere. Meritxell, fes-nos una enciamada. I avui... De veritat que l'has fet tu? Jo l'he fet après. Doncs a Mallorca una senyora del poble me'n va Aquesta ensenyar a fer. és l'ensaïmada que l'actriu Meritxell Ané va preparar per tots els companys del cor de la ciutat. Un dia que casualment la Ruth anava a fer un reportatge, vostès ho recordaran, a la Paquita del cor de la ciutat. Doncs bé, això va fer també que nosaltres li proposéssim que ens en fes una per nosaltres. I la Ruth se n'ha anat a casa seva, a casa de l'actriu, de la Meritxell Ané, a veure com es prepara. M'ha dit la Ruth que han trigat unes 7 hores, és així, Ruth, per una ensaïmada? Fem 2 dies, perquè per fer la massa triga unes 2 hores, després ha d'estar tubant-se, com diuen els mallorquins, al forn durant 7 hores i fornejar-la 20 minuts. És a dir, que tot un dia per preparar-la, i evidentment no ens hem volgut perdre el moment en què la Meritxell portava aquesta ensaïmada als companys del cor de la ciutat, que com saps comencen a treballar molt d'hora i els ha anat molt bé esmorzar ensaïmada de la Meritxell. Hola. Què tal? Mira, ja m'ho té a punt. Home, és que si vols fer ensaïmades, aquí has d'ajudar, De currar, I el corró. Som-hi. Vinga, agafarem el sucre. Quan hi hem posat de sucre? Ai, 250. Prenguin nota, l'ensaïmada de la Remei. Els ous, 3 ous ben frescos, Doncs ara això ho hem de remenar amb les mans, mans ben netes i tot ben remenat amb la mà, que podem notar el tacte. Aquesta recepta me la va explicar l'Andreva, que amb ella li va explicar la Polònia, que són 2 grans cuineres de Mallorca, de ses Salines, que, mira, saps què els hi vull dedicar, aquestes ensaïmades que faré a elles? Aquí tenim llevadura premsada, d'aquestes de pastisseria ben bé, i l'hem de desfer amb 250 mil·lilitres d'aigua. Ara li tires la farina, no? Sí. Aquesta farina m'he descuidat de dir que era una farina especial, És una farina de força. I precisament força és el que s'ha de tenir, diu l'actriu, per manipular la massa. Ara en aquests moments fa una mica de por, La Meritxell... Això va molt bé. Tens algú que no et cau bé, penses en ell. Ale. Això és el més bo. Descarrega'm així les tensions, Meritxell. Clar, no cal anar al gimnàs, home. Aquí poses a fer ensaïmades i vinga. Jo no sé si la pensió, la Remei, s'ha proposat a fer aquestes ensaïmades. Sí, home, no, només faltaria que la Paquita m'exigís. No podria fer les habitacions ni els llençols. T'assembla la Remei a la Meritxell? No. No? No, la veritat és que no. La Meritxell és tímida. Sí, ara aquí perquè, mira, em van dir de fer això i dic, bueno, va, som-hi. I la Remei és una xafardera. Xafardera, jo això sí que no ho tinc gens, El que passa que, mira, també és divertit, no? Fer un personatge que té poques coses a veure amb tu. I ara, atenció, Això, càmera, bravo bé. Vinga. Ai! Aquesta dona grava seqüències al cor de la ciutat al matí, fa doblatge a la tarda, que és un teletubi. Vostès ho sabien? Que la Meritxell és un teletubi? És un secret, molt ben guardat. Fa doblatge i doble el teletubi. A quin teletubi? Soc la Lala. Faries una mica de teletubi? No. No. Sense mirar-li la cara, perquè ella diu que se li posa una cara estranya quan fa de teletubi. Ruth, que vas fent ensaïmades. Pensa en alguna cosa que et faci ràbia i tira. Ara. S'ha de tenir ràbia, realment, per fer això. Toma. Això que remenes, què és? Això és saïm, que m'he portat de Mallorca, directament, que ja l'encarrego quan hi vaig, perquè hi anem alguns estius, doncs ja l'encarrego a una botiga, és saïm directament d'una matança de porc casolà, i és la base per fer les ensaïmades, a part de tot allò. Sense saïm no es pot fer una ensaïmada de saïm. Saïm ensaïmada, no enciamada. No enciamada, no. Que això, jo quan vaig a Mallorca dic una enciamada, em diuen ensaïmada, que és el saïm. El saïm, aquest greix, això seria greix pur. És un greix pur, però aquest és molt sa. Com veuen, ens hem traslladat al menjador de la Meritxell perquè això a la cuina és impossible de fer. La massa, quan s'estén, és enorme. Necessites aquesta fusta, una fusta així de fòrmica, que no tingui res, ni un grumoll, ni res que pugui trencar la massa. Ara aquí no s'ha de trencar, no? Aquest procés deu ser delicat, no? És delicat. No es pot trencar, però sempre s'acaba fent algun foradot. Amb molt de carinyo i paciència estirem la massa de l'ensaïmada que la Meritxell portarà als seus companys del cor de la ciutat. Es tracta de donar-li cops, de maltractar-la. Ai! I estirar més.
I ara aquí li farem la cirurgia estètica. Molt bé. Farem un nus i això un cop cuit no es veurà. Un cop enrotllades, doncs deixarem que tovi i després, tovi unes 6 o 7 hores. El forn apagat durant 6 o 7 hores. Exacte. Després d'aquest temps, la massa haurà pujat i només caldrà fornejar-la durant 20 minuts. Déu-n'hi-do, com han quedat aquestes ensaïmades. Em xoca, Has dormit, tu, per això? Home, he dormit, els vaig enfornar abans, però he patit, he patit. Esponjosa. Està bona. El Remei trobarà algun home aquesta temporada amb aquestes ensaïmades? En trobarà diversos, segur. A com d'ensaïmada. Com ho veiem, això? Boníssima. Meritxell, ets una caixeta de les sorpreses, Mira, ara et diré una cosa que em va dir el Xavier Regàs, el pare, a mi en una ocasió que va venir a casa li vaig fer uns popets. Em va dir, ets una gran actriu, però ets millor cuinera. Doncs el mateix et dic a tu, no? Puges emocionada encara, Sí. Tens els ulls mullats. Oh, una mica trista, Ha estat una escena important, imagino. No podem dir res? No. No es pot dir res, no es pot dir res. Veurem per què plora la Mar d'aquí a 3 setmanes, no s'ho segur que ho perdin. s'intueix ja, per això. Està bona? Va, menja, per ofegar les penes. Sí, està boníssima. Qui sap, potser algun dia les ensaïmades de la Meritxell es faran tan famoses que es menjaran fins i tot al bar del Peris. Ens n'anem corrents a tastar aquestes ensaïmades si en queden. Abans els ensenyem Girona amb 16 graus de temperatura.